Ara potser tallo una mica el rotllo, perquè volia començar parlant del Pedro Sánchez. I clar, és una mica un bajón. Bueno, però millorarà. Prometo que milloraré. Doncs us deia que sembla ser que el Pedro Sánchez, fa un parell de dies, deia que no entenia quin era el nostre programa, que no pot entendre la nostra cultura de pactes, no? I l'home es fa un embolic. Sembla que aquesta xarxa d'aliances fraternes que hem construït entre En Comú Podem, les Marees, les companyes de València, ara també de Balears i, com no, el gran equip que han conformat Unidos Podemos, sembla que tot això el desconcerta, està com perdut. Expliquem-li que el nostre programa és el que aposta per regenerar aquesta democràcia corrupta en què hem viscut, que aposta per la transparència, que aposta pels drets socials, pel rescat social, sense contrapartides a la banca, a les oligarquies i al poder financer. I és també el programa que aposta per l'autogovern i el dret a decidir, perquè no som menors d'edats, som ciutadania empoderada que volem dir la nostra sobre totes aquelles coses que ens semblen importants.